El buque Höegh Tracer de la compañía noruega Höegh Autoliners y dedicado al transporte de vehículos ha hecho escala por primera vez en el puerto de Valencia procedente de Tánger. It is the Höegh Tracer, so now is the biggest one car carrier in the world. So the capacity is 8,500 cars, and for me, so this is the first time to call Valencia. So I'm very happy, and also I'm very happy to. Como es habitual en los grandes recibimientos, la Autoridad Portuaria de Valencia ha hecho entrega de una metopa al capitán. Per al Port de València és una gran satisfacció el tenir este vaixell avui així en València, i això el que indica és que el Port de València, que som molt coneguts per ser un port molt important, com ho som, el port en termes de contenidors, i recentment hem passat fins i tot a Bremen, però també potser és menys conegut de que també l'any passat el Port de València també va ser el port més important en tràfic de vehicles automòvils a nivell del Estado español. El buque, construido en el año 2016, tiene una eslora de 200 metros y una manga de 40 metros. Tiene capacidad para transportar 8.500 coches y llevar una carga de 375 toneladas. Procedente de Tánger, ya ha emprendido su trayecto rumbo a Turquía.